s'acomiada Raimon Jané, president de la Federació ACAPS. Molt bé, moltes gràcies. Primer de tot, disculpar la presidenta de la Diputació de Barcelona, que estava convidada per aquest acte, però al final, per motiu d'agenda, no ha pogut venir. Així que no faré jo la seva substitució, però sí que us diré unes paraules generals. Arribem al final de la nova edició d'aquesta jornada, les 29enes ja, i abans de tancar aquest matí tan intens i enriquidor, vull agrair-vos a tots els que ens heu acompanyat aquí, perquè heu participat directament, han hagut moltes intervencions molt valuoses, preguntes d'interès, però sobretot heu fet propostes que, com heu vist, han recollit molt bé tots els ponents que han estat aquí. Hem pogut aprofundir en 3 eixos essencials per entendre cap a on avancem i quins reptes tenim. En primer lloc, hem comptat amb la mirada experta del professor Marcelo Rivolta, que ens ha presentat aquests avenços en recerca biomèdica i en les possibilitats futures de la teràpia cel·lular. I hem vist que no és una solució immediata, no és per tots els casos, però sí és un camí molt important cap a tenir noves eines que puguin complementar i millorar, per exemple, l'ús dels implants coclears en certes condicions. Ens emportem una combinació molt valuosa, un rigor científic i una esperança en el futur amb aquesta innovació. Després hem reflexionat sobre un tema cabdal per tot el col·lectiu, l'accés universal a les pròtesis auditives. I d'aquí, a part de tot el que s'ha comentat, l'experiència europea, l'experiència de França, el mapa Europa com està amb tota la diversitat de modalitats, ens portem unes conclusions i uns resultats i un compromís important. D'aquí destacar i agrair al doctor Rocarribas per tota aquesta visió global de la situació actual i la tendència en els propers anys, del Departament de Salut en incloure totes aquestes necessitats de la discapacitat auditiva, i el diputat Carles Campuzano, que com a president de la Comissió de Salut del Parlament també s'ha ofert un compromís important, molt rellevant, que durant el primer trimestre de l'any vinent tractem en comissió parlamentària amb una aproximació que és cabdal. No aconseguirem res només des de la Federació ACAPS, només des de la universitat, només des del govern. Necessitem la implicació de tothom i crear aquesta complicitat i aquesta formulació clara de cap on hem d'anar. I crec que avui hem fet un primer pas molt important, així que agrair de nou a tots els membres d'aquesta taula perquè crec que ha servit per donar un impuls importantíssim. I de la tercera taula ja ho hem vist, és a dir, hem assolit el més difícil, probablement, i és que el món de la cultura, el món del cinema, estigui convençut de la necessitat de l'accessibilitat universal. I més encara, que ho tingui en compte amb el disseny inicial. Tot el que heu preguntat de i els subtítols en català, i els subtítols en castellà, si ja de principi es té en compte, si amb les obres de teatre ja ho tenen a priori així dissenyat, hem fet un pas de gegant. Estem en aquest punt, queda moltíssim per fer, però de nou la complicitat de tots els implicats creiem que ha estat molt important. Em consta, perquè m'ho han dit molts ponents, i us retorno aquest comentari, estan molt impressionats i molt agraïts de totes les intervencions i preguntes que heu fet. Des de l'investigador Marcelo Rivolta ha dit, caram, quines preguntes més ben posades, com heu identificat els reptes. Per tant, creiem que la participació de tothom, ho sabíem i encara més avui, és fonamental per aquests avenços. Per tant, ve dir-vos que si teniu a partir d'ara qualsevol dubte, aportació o suggeriment del que hem dit aquí, sabeu que tenim els canals de comunicació a la Federació ACAPS i a l'Associació ACAPS perquè envieu propostes per correu electrònic, dieu la vostra. Tanquem avui les jornades, però no tanquem la feina.
com passa a tots els llocs de la vida, és millor que un acte com aquest no tanqui temes, sinó que obri nous reptes, noves preguntes, noves iniciatives. Avui ho hem fet molt bé i, per tant, tenim tot un repte per endavant. I ja per acabar, doncs, deixeu-me que agraeixi la participació també de tots els ponents, de tot l'equip de la federació, l'equip tècnic de la federació, l'equip tècnic de l'associació que ha fet possible tots els detalls de l'organització d'aquestes jornades, i també les dues presentadores i conductores de l'acte, que com sabeu són dues persones amb sordesa joves que han crescut amb ACAPS. Quan ACAPS es va crear a l'inici del temps, tots just estaven en els primers anys de vida, i com molts joves de CAP són un exemple que ha permès l'educació, la tecnologia i la formació per poder participar plenament a la societat que tenim. Per tant, bé, acabo amb aquest agraïment i gràcies a totes les persones sòcies, persones amb sordesa i famílies que ens acompanyeu dia a dia i que sou la motivació principal perquè, en aquest cas, la Federació CAPS faci aquest tipus de jornades. L'any que ve seran les de número 30 ja, i que segueixen i volen ser un motor de reflexió, de complicitat i sobretot de propostes concretes perquè puguem canviar una mica el món que tenim, si més no a Catalunya, amb tot el que afecta a drets i a les persones amb discapacitat auditiva, persones amb sordesa i les seves famílies. Per tant, jo crec que ens hem de felicitar tots, felicitar-vos per tota la presència, felicitar els premiats que han estat molt ben reconeguts per la seva trajectòria i res, seguim treballant plegats. Moltes gràcies i fins la propera. Ara sí, donem per acabada la 29a edició de les jornades ACAPS. Donem les gràcies a tots els professionals que ens han acompanyat avui, aquí. Ha sigut una jornada molt interessant, on hem parlat de perspectives presents i futures del tractament per a la sordesa, de noves metodologies de rehabilitació auditiva i també sobre noves tecnologies en l'accessibilitat de la comunicació oral. Moltes gràcies també a totes les persones que heu vingut, que heu seguit les jornades i que heu contribuït les vostres preguntes i aportacions que han ajudat a potenciar l'intercanvi de coneixement i el debat. Fins la propera.